L'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa ha obtingut l'acreditació del Departament de Salut per realitzar inseminació artificial conjugal, una tècnica que ja realitzava. És un servei que cada cop hi ha més demanda perquè avui en dia les dones retarden el moment de la seva maternitat. De tècniques de reproducció van augment perquè la gent se planteja la maternitat més tardanament i, a més, en aquell moment, com bé que sigui ja, perquè ja tenen una edat i si es fa més grans, doncs veuen que l'horitzó es fa fosc. No? Per l'altra banda, ens trobem que al tindre més edat doncs potser són més candidates a anar a fecundació in vitro més que no pas a inseminació. Aquesta tècnica és la més senzilla, menys invasiva i més segura per a les parelles que s'hi sotmeten i té una taxa d'èxit similar al que té una parella normal sana quan realitza relacions desprotegides. Però no totes les parelles poden recórrer a aquesta tècnica. Perquè o bé ens trobem en parelles que tenen una edat, i aquestes ja no són candidates, parelles que han tingut problemes d'avortaments de repetició que tampoc no ho són, o bé gent que ha portat molts anys intentant-ho i tampoc llavors no són els candidats. Les parelles candidates a la inseminació artificial conjugal passen per un procés. 14 dies després que s'introdueix el líquid que conté els espermatozoides es fa el test d'embaràs. En cas de negativitat es repeteix 2 dies després i si persisteix negatiu es deixa la progesterona i es planifica un nou cicle d'estimulació immediat, si és possible.